Què, com va la cosa? Com anem? Aquí estem frescos, eh? Bueno, escolta'm les taronges, a veure, parlem de les taronges perquè per mi una bona taronja és el millor que hi ha de fruita. La tarongera i la mandarina. La mandarina també, però soc més de taronja jo. I aquesta es veu autèntica, perquè mira, amb la fulleta i que té oloreta, eh? Sí, aquesta és de Tortosa. De Tortosa ens agrada, quilòmetre zero, perquè què fa la Conxita? Viatjar de poble en poble. A Tortosa, també vull venir a Tortosa. Així que, ciutadans, vilatans de Tortosa, els de l'Ajuntament sobretot, ja em podeu trucar, eh? Ja he fet la falca, tu! Bueno, m'encanta, eh? Fa molt bona pinta, la veritat. Què més em pots explicar? Ara és moment de calçots, també, eh? Calçots al baix. Així m'agrada. També. Després comencen les faves. Clar. Fava d'Alella. Bueno, aviam, els de baix, els d'Alella. També estic aquí, Conxita Català, eh? No us ho perdeu. Bé, jo quasi tot portem d'aquí. Quilòmetre zero, eh? Quilòmetre zero. Molt bé, molt bé. Intentem que tot sigui de quilòmetre zero. I la Perona, d'on és la Perona? D'Alella. D'Alella, també. Alella, que tinc ganes de venir a Alella. I la Carxofa, del Prat. Del Prat. Home, la gent del Prat també m'agradaria visitar-los. Home, i tant. Sí. Tu creus que sí, no? Que em truquin. Home. Que truquin, home. Que truquin, els del Prat. Truqueu, home, que tinc ganes de venir a xalar amb la gent del Mercat del Prat. També deuen ser macos, la gent del Mercat del Prat, no? I tant. Tota la gent del mercat és maca. Sí, tots som molt trempats, és veritat. Us dic una cosa i de seguida, pim-pam, és com si siguem amics de tota la vida. Tota la vida. I la gràcia és que avui tothom va de color vermell, com si m'esperessin, no ho sé, Clar. i amb les ulleretes. Pressentíem. Ah, tu ja notaves les energies, l'energia positiva. Molt bé, així m'agrada. Clar. Ara, i els tomàquets, l'última pregunta que et faig. Són les semilles barbastre, Sí? però són d'Alella. Molt bé. Escolta'm, l'Alella s'emporta la palma, eh? Sí, aquí nosaltres tenim diversos pagesos d'Alella molt bons. Si el del pagès és amic de l'Ajuntament, doncs que em truqui també, eh? Ja ho tindríem. Ja ho tindries arreglat. Bueno, guapa, a disfrutar-ho, això, eh? Igualment, carinyo. Adéu, bonica. Gràcies per venir. Adéu. Adéu.